El nostre grup, des de fa molts anys, ens dediquem a la recerca clínica i translacional en infeccions respiratòries i en malalt crític, en aspectes del malalt crític. Per això disposem de tres parts o de tres subgrups, que són la part clínica, on recollim dades clíniques i biològiques de malalts amb aquestes característiques, no només unicèntriques, sinó de forma multicèntrica, un laboratori animal en el que hem desenvolupat un model de porquets ventilats mecànicament amb pneumònia, que jo crec que és únic en tot el món, i finalment un laboratori de microbiologia que dona suport tant a la part clínica com a la part animal, però que també ha desenvolupat els seus propis projectes. Com a fites importants i com a fita general, ha sigut sempre el poder canviar la pràctica clínica actual. I amb això voldria dir que a cures intensives nosaltres vam descriure que la posició semisentada, que s'aplica universalment a tot el món, fa prevenció de la pneumònia nosocomial, per una banda, i més recentment que els corticoides administrats a la pneumònia greu disminueixen la mortalitat i milloren a llarg termini l'evolució dels malalts.